nedadors i nedadores de l'Operació Olot donem molt de suport a la donació de sang. Creiem que és molt important. Animo a tothom de 18 a 65 anys a venir a donar sang. Dona el millor de tu. Apunta't a donar vida. El 4 i el 5 de novembre, a l'Escola Malagrida, els socis, usuaris i equip del Club Natació Olot anirem a donar sang. Els socis del Club Natació Olot ens movem per una bona causa. Ei, esportistes! Veniu a donar sang. Que és una bona causa. Cada gest suma. Anima't! És per una bona causa. Vine a donar sang. Donar sang és molt important. Jo ho faig i animo a tots els esportistes que també ho feu. Des de l'àrea del gimnàs del Club Natació Olot us animem a tots a donar sang. Tots els tècnics deportius d'aquí, del Club Natació Olot, us animem. Per què? Perquè és una bona causa. Jo sóc donant. T'hi apuntes? Veniu a donar sang. És molt important. Donar sang és donar el millor de nosaltres. Participa en aquesta jornada. Vine a donar sang. És molt important. És prioritari. Ens trobem a l'Escola Malagrida. El primer equip de waterpolo us anima a venir a donar sang. Entre tots ho aconseguirem. Els triatletes del Club Natació Olot donem suport a la donació de sang. Dona el millor de tu. Us esperem a tots. És molt important donar sang. Jo ho faré.